i diu que l'actuació ha sigut modèlica i se segueix treballant amb normalitat en Radio Televisió Valenciana. Doncs mire, anem a la normalitat de Radio Televisió Valenciana, que és precisament el problema. Perquè mire, no s'enganye. Així no es tracta d'un senyor que se li ha anat la mà o que té la consciència més tranquil·la que les mans. Així se tracta d'un exercici abusiu de poder que a més té una connotació sexual en aquest cas. I té una connotació de maltracte per raó de gènere en aquest cas. Però així el que n'hi ha és un ús abusiu de poder que ve produint-se en Radio Televisió Valenciana des que el senyor Vicente Sanz, evidentment posat calculadament ahí, ha estat promovent. Perquè, mire, durant els últims anys, des que aquest senyor, primer com a director de Recursos Humans i després com a secretari general, el que hi ha hagut és una política de personal absolutament clientelar, totalitària, despòtica, la gent ha entrat en Radio Televisió Valenciana a treballar no per mèrit, no per capacitat, no per allò que diu l'ordenament jurídic per el que s'ha d'entrar a ocupar un lloc de treball aixina, sinó que ha entrat en funció de la seva possibilitat i disponibilitat per a ser domesticat i per a estar a les ordes de ser una corretja de transmissió del Partit Popular. Això és el que ha passat durant aquests anys. I per tant n'hi ha 800 treballadors en aquest moment temporals contravenint de l'ordenament jurídic laboral en quant a la necessitat de fer indefinits als treballadors passat un temps, contravenint, ja dic, els criteris de capacitat i mèrit per accés a aquest tipus de treballs i contravenint totes les regles de garanties democràtiques laborals que marquen un estat, diguem, de dret modern. I això és la causa del problema, senyor López Jaraba. I si nosaltres no fem una anàlisi de per què passen aquestes coses, estarem enganyant-nos. Estarem enganyant-nos, però completament. Perquè l'assetjament sexual a aquestes 3 treballadores és una conseqüència de la política de submissió, de la política laboral, de domesticació que s'ha dut a terme en l'ens de Radio Televisió Valenciana. És una conseqüència, no és una causa. I vostè comença posant com a únic problema el tema de l'assetjament sexual. I crec que s'està vostè enganyant. Perquè vostè comença la seva compareixença dones compte dient això es comença quan un mitjà de comunicació fa públic el que està passant. No, senyor López Jaraba. Això es comença quan el senyor Vicente Sanz posa les manetes on no les té que posar. I comença abans, com li deia, en la causa última del problema. Però anem ara a aquest concret cas. Aquestes dones havien demanat reunir-se amb vostè? Si és així, vostè es va reunir en elles? I si no es va reunir en elles, per què no va atendre la petició d'aquestes 3 dones? Primera pregunta. Segona pregunta. Vostè ha posat en marxa un protocol en Radio Televisió Valenciana per a saber i per a facilitar, si n'hi ha dones en aquesta mateixa situació, per a facilitar-los la intimitat suficient com per a que puguen denunciar discretament sense que se posi en qüestió i se'ls posi en el primer ull públic del foco públic? Vostè ha fet un protocol de com atendre a les que ja estan denunciant i les altres que pogueren estar en la mateixa situació i no s'atreveixen a denunciar els fets? Vostès tenen un pla d'igualtat en Radio Televisió Valenciana tal com mandata la llei orgànica de la igualtat efectiva entre homes i dones, per exemple? Jo ja sé que no, però vostè me podria dir si, ara que ha assumit el càrrec de director general, havia donat algunes passes en el sentit de que n'hi haguera un pla d'igualtat com estan obligats per la llei orgànica de la igualtat efectiva entre homes i dones, i si no n'hi ha aquest pla d'igualtat, me pot dir per què no n'hi ha? Quines són les raons per què no n'hi ha? Perquè, clar, que el senyor Vicente Sanz s'encarregara en el manual de funcions de les mesures de prevenció de riscos laborals aplicables i de la protecció de dades de caràcter personal és una risa. El senyor que tenia que protegir a aquestes dones és el que les maltracta i el que les assetja. A elles i a tota la plantilla de Radio Televisió Valenciana que està sota el permanent assetjament laboral i alguns que s'han passat mesos perquè no se deixaven domesticar en taules patint el que se coneix per mobbing o per assetjament laboral, el senyor que tenia que previndre això era precisament el que ho practicava. Vostè, per què no ha cessat sent un càrrec de confiança al senyor Vicente Sanz? Eixa és una altra pregunta que me suscita la seva compareixença. Per què, en compte de suspendre cautelarment, no l'ha cessat directament perquè és un càrrec de confiança? Han obert vostès un expedient sancionador
al senyor Vicente Sanz, que a més de ser un càrrec de confiança forma part de la plantilla de Radiotelevisió Valenciana i per tant, si això està conceptuat com una falta greu, hauria d'obrir-se un expedient sancionador. Vostè ha obert aquest expedient? En el cas que hagi obert aquest expedient, quines són les passes i les accions que vostè ja ha dut a terme? I si no ha obert aquest expedient, ens pot explicar a aquesta comissió per què no obri un expedient sancionador? Perquè si això haguera sigut un treballador que no és directiu en la plantilla, estic convençuda que ja tindria un expedient sancionador en marxa. O sigui, això li passa a qualsevol altre treballador que és denunciat per una treballadora per assetjament sexual i ja estaria en marxa un expedient sancionador i estarien en marxa les primeres passes d'averiguar què és el que ha passat. Per què al senyor Vicente Sanz no se li ha obrit expedient, en el cas de que no l'hagin obert, que jo no tinc notícies que ho hagin fet?